van, que estoy grabando. No me tires la bronca. No. Bueno, es para los chicos, voy a intentar ser lo más puntual posible. Está como carta de diferencia, solo si estoy así, ¿verdad? No podéis actuar. Tenemos que crear un tema especial, que es la presentación de un libro especial, como es este. Obres mestres de la taller, volumen U. Es un libro, os explico una miqueta per què fer este llibre. Bueno, pues lo fem senzillament perquè si el Museu del Prado té una col·lecció d'obres mestres del Prado, per què el Museu Fallers ara va ser més, no? Aleshores, anem a crear una col·lecció d'obres mestres de l'espai. És una iniciativa del Museu de la Regidoria de Cultura Festiva per a revaloritzar, difondre, subratllar, també és una bona pràctica de les que la més estima, ser patrimoni de humanitat, el que és la cultura de la falla. Sabeu que la declaració de la UNESCO, la cosa que més se subratllava o les que més se subratllava era la cultura de la falla. El treballar, el difondre, el promoure, conservar, el significar, la cultura de la falla. La cultura de la falla és tot allò que envolta el Carafal. És l'eix, o hauria de ser l'eix de la festa. Aleshores, el que començàvem en el 2019, juntament amb Ivan, com a tècnic del Centre d'Implementació de la Festa de les Falles, fou aquesta idea de començar a llançar cada setmana una entrada a les xarxes socials del Museu Faller sobre una obra mestra a la setmana. I anàvem recopilant, ara vam ja per 121, volem, i el que hem decidit és que el primer any hem agarrat 50. Per a més, l'idea és fer cada any un volum de tal manera que el ciutadà, el faller, qualsevol, al final se pugui fer una col·lecció, igual que estan les col·leccions d'obres mestres del Prado, de Brunja, o el que sigui, de falles, de sobremestres de la falla. Com he dit, hem seleccionat 50 obres, que ara les volem ràpidament. Van des de 1998 a 2018, 120 anys, 45 artistes, 28 comissions falleres, i està en valencià, però al final estan tots aquests textos també correguts en castellà i en anglès. El llibre se vendrà en el Museu Faller a 10 euros, se vendrà també a la llibreria municipal i la llibreria municipal farà distribució als principals llibres de València en la llibreria municipal. Els textos els ha fet Ivan Esolí i els he revisat a posteriori, després els he llibreria per la col·lecció artística, i també volem agrair tota la gent que ha col·laborat aportant documentació, aportant fotografies. Remi d'Artistes Fallers, Museu Faller d'Alcira, Arxiu Tívoli, Falla Corona, Falla Doctor Collado, Falla Corrollària, Falla Nacho Brana, López de Lega, de la Reina, del Pilar, col·leccionistes i arxius particulars, José Patanil, Vicent Palmera, Javier Aura, Pere Borrego, Vicent Borrego, Joan Castelló, Sergio Carrero, José Francisco Casí, Luis Fernández, José Manuel Ferrando, Agustí Ferrer, Ramón Ferrer, Olga García, María Jesús Jiménez, David González, Modesto González García, Pedro González García, Alejandro Lagarda, María José Luna, Pilar Luna, José Luis Marín, Fernando Morales, Javier Mota, Miguel Ángel Pérez, Caridad Pinto, Martí Ter, Pepe Puche, Pasqui Roda, Manolo Sánchez, Rafa Solar y Víctor Valero. A tots ells el nostre agraïment. I ara un poc volia explicar-vos, abans de passar les convidats de la taula, que hi va dir com a tècnic del Centre de Documentació, a Juan García, en representació de la delegació de Falla, juntament amb la Fallera, estem esperant també a Carolina Albiach, de la delegació de Patrimoni, i a Paco Pellicer, nostre marxador de l'Unió d'Artistes Falleres. Perquè pensàvem que, en definitiva, el llibre parla d'artistes i parla de condicions, no? I per això que estic a la delegació de Falla i Patrimoni i Artistes Falleres. La pregunta és, què és una obra mestra de les Falleres? Aquesta és la pregunta. Això està explicat així, no ho he explicat jo, però bàsicament la qüestió és la següent. Això és una tria, que com tota tria, doncs és discutible, i la gent diga, és que no estan totes, no passa res, ja estarà. No podríem ficar totes, hem ficat 50. Són representatives, sí. N'hi ha fotos en blanc i negre, en color, antigues, modernes, grans, infantils, totes elles d'artistes consagrats, això sí. I un poc, quins criteris hem utilitzat per a dir això és una obra mestra i la matria? Però bàsicament, quatre criteris.
Un primer criterio es que son falles que han tenido un reconocimiento del ciudad y del público. Es decir, del ciudad porque han tenido premios importantes y del público porque son falles míticas que están en la memoria colectiva de los fallers y de la ciudadanía. Por tanto, ese es un primer criterio. Un segundo criterio es la innovación. Falles que han marcado un cambio, que han marcado una innovación. No estoy referiendo a experimentarse, ¿eh? Sino que han introducido un material, una técnica, una composición, una forma de mostrar la falla. Ese es la segunda, el segundo criterio. El tercer criterio ha sido que siguen artistas fallers o artistas fallers destacados. A vegades coincidís con esos dos. Y el último criterio es la singularidad de la falla. Es decir, singularidad vol dir que puede ser una falla que no es de especial, que no es un artista especialmente importante, que es una falla de barrio, ¿vale? Pero que tiene algo, que es una magia, que es una inocencia, que es una fuerza, que le va a ser normal. Y las obras que vienen así, algunas a cumplirse los cuatro criterios, a tres, tres, dos o uno, que tienen uno y ya estás, ¿no? La nuestra idea, insistís, es que no pasa res, en que falten fotos así, que falten obres, porque estarán en obres y si le echeu les entrades que porten, sentim, ahí n'hi ha moltes més. Alguna cosa més, n'hi ha un índex d'obres mestres, un índex d'artistes fallers, un índex de comissions. Voleu que algunes comissions tenen més falles que altres, perquè han sigut especial, perquè han tingut més premis, o són artistes més importants, i una cosa molt important, no n'hi ha foto de totes. En la història de les falles s'han plantat aproximadament 35.000 falles, de les quals 20.000 grans i 15.000 falles. Les obres mestres, si agarrem 500, i així només n'hi ha 50, diguem que aquestes falles representen només l'1,4% de totes les han plantat. Per tant, el que resta també que és molt sever, però a més les coses, no n'hi ha fotos de totes les falles. Probablement hi ha obres mestres que se'ns han perdut, inclús alguna pot ser que sigui més bosc, però no tenim fotos de totes, i no totes són de qualitat. Perquè així, algunes de més qualitat i altres de més qualitat, encara que ens hem esforçat per reforçar la màxima qualitat possible. El que té el llibre és la foto i al costat l'explicació de la falla, mai diré. Però una explicació que parla del context de l'època, de la temàtica de la falla, de l'artista, de la comissió, de les tècniques, dels materials, algunes anècdotes també a millor personatge o de la comissió. I en tot això el que volem és que la falla estigui explicada i volem arribar al gran públic, no només als fallers, sinó que gent no té ni idea de falles, veig el llibre i vull veure falles, el nombre de les falles. Això és el que volem. Per tant, és un llenguatge molt assequible, un llenguatge molt planer, salvaguardant el rigor, evidentment, amb fotos que jo crec que són totes de molta qualitat i de gran valor etnològic, perquè per sempre segurament la gent és molt afà. Això també és important, el públic. Podem veure com evolucionen els entorns, els carrers, les balconades, les places, les decoracions, la moda. Això està en un faller, però volíem que la falla fos la protagonista, però també la gent que envolta la falla, no? I això va canviar tant llarg del temps. I això és una miqueta l'explicació per part del que hem fet des del museu. Ara el que vos vaig a ficar és un poc de molt ràpid perquè vegeu totes les falles de col, perquè pegueu una mirada molt ràpida i ja quan s'acabi l'acte, a tots els que heu assistit, us donarem un llibre per a que s'ha d'anar. I a partir ja de demà, després de demà, ja estaran a la venda en els llocs que hem seguit. Anem a procedir, per tant, i a començar una miqueta el que hem fet. No exhaustiu, perquè ja us he dit que no estan totes les que són, però les que són, les que estan són. N'hi ha de tot, no ho heu vist, des del més clàssic a l'entrenador, perquè tenia que haver de tot. I a partir d'ahir, ja us dic,
sencilla, ¿eh? Es la foto y la explicación de la falla. Es ese mes en donde la paraula a Iván como colaborador estrecho en la elaboración del libre para que comente un poco la sinceridad del proceso, ¿no? Que ha tardado. Pero ha sido un año de feina para preparar el libre y ella tiene un buen favor, sobre todo para redactar los textos. Pues, pero que tiene que agarradísima. Bueno, pues moltíssimes gràcies a tots per estar així, perquè n'hi ha moltes cares d'amics i amigues que me fan molt de goig veure-vos i de gent que, com ha dit Manuel, pues esteu en els agraïments perquè heu posat el vostre gran d'arena en el llibre, inclús alguns pues, tocar la campana, no? Perquè a última hora teníem que canviar alguna foto, per exemple, per la qualitat de la mateixa o perquè no podíem fer ús del material que ens havien lliurat originalment. Dir, pues bueno, sí, como ha dicho Manuel, eso arranca en septiembre del 2019 y me comenta que desde el CDF, desde el Centro de Documentación, se podía hacer a la semana una obra maestra del alfayer. Ya son palabras grandes, como ha dicho Manuel, pues 35.000 fallos, más o menos, al llarg de la historia que se han plantado. Pues es algo difícil, ¿no? Porque siempre te vas a dejar algo y sobre todo te les arrancas, porque eso es la pena arrancada. Así ya en 50. De 121 que se han publicado, demà es la número 121 y es la primera que dediqué, por ejemplo, a Vicente Cosí. Hasta la fecha, encara no había sido Vicente Cosí. Pero eso, a lo mejor yo os demandaría, no sé si es el término o la palabra correcta, a todos, un poco de paciencia. Y cuando agarré el libro o miré el serial, lo digo yo de no está mi falla, falta no sé qué, no, calma. A lo mejor a mí sí, te estoy pendiente a mix de Duc de Gaeta. Pues, por ejemplo, de Duc de Gaeta, la falla de Paco Mesado, de homenaje a Ibáñez, ahí sí que en el serial ya. Estoy pendiente de la Merte, en la Oconte, de Degon, ahí sí. No está en libre, pero ya ahí sí que en el serial. Y así en muchos otros, ¿no? La feina de recerca documental, textual, para añadirlo, es mucho más fácil que la gráfica. Y es por qué. ¿Por qué? Porque se preserva mucho más ese tipo de memoria, ¿no? Tens els llibrets, que es la explicación y relación de la falla que se va a plantar. Tens altres textos de Achut, como podría ser pues, en determinadas épocas el Pensatifet o el Turista Fallero. Y en algunos casos, evidentemente, que los artistas están vivos, es la foto oral. Que para mí, a la hora de trabajar como técnico documentalista, es la que me agrada. Y yo, sobre todo, me agrada trabajar las fotos orales. Y así tengo, por ejemplo, al Mela, que pues, me va a aportar muchas cosas de la falleta que ella tiene así retratada. Entonces, elaborar los textos a mí me resulta más fácil, es lo más fácil, dicen enseguida. Y además, si a eso le afegís es el contexto, las épocas, los momentos, los perqués de algunas falles están ahí representando alguna época determinada, encara m'agrada más. De fet, estoy veient, por ejemplo, esta, pues, la que copa la portada, que va a ser además de las, por así decirlo, más exitosas, ¿no? Cuando se va a publicar, porque era verdaderamente inédita, ¿no? No ni había muchas referencias de esta falla de Luis el 2 de Enrique Vidal. En esta, por ejemplo, se podía hablar un poco del contexto ya de lo que representaba la falla del Mercat Central en ese momento, ¿no? Ya venía de arrossegar muchísimos años de trayectoria. Pero sobre todo, por ejemplo, hablar de técnicas. Todo eso son temas y papel encolat en directo sobre los fustans que interiors de las dos representaciones de Miquelet y de Santa Catalina. Por supuesto, también la biografía de los artistas fallas es algo que me ha quedado muy tractar y he procurado en la mesura del posible, la primera dada a aportar, porque también era muy inédita a la hora de hablar de artistas fallas, les dates de naixement y en el caso de defunción, pues también de muerte. Eso me semblaba que era muy interesante también para que saber, al menos el lector, qué contexto también va a vivir el artista, tal como infant, adolescente y en la segua carrera posterior. Y lo último, y va a ser, pues sí, como dijo Gil Manuel, lo más difícil es localizar las fotos. Fotos de falles, yo creo que sí que ya. Y es posible que incluso todas las falles desde, no sé, el año 40 para así, posiblemente todas están retratadas de alguna forma. Sí. El que pasa es que ya que especular. Es archivos públicos, no tenemos de material. Este es que el archivo municipal tiene muy poquetes fotos de falla. Biblioteca Valenciana de TMS, pero también ahí ya que revisar y desde el CDF. Se ha tenido que revisar muchísimas fallas mal datadas, al igual que tres o cuatro ejemplos que tienen en el Museo de Historia, que también tienen allí, pues la mateixa labor. El CDF, por ejemplo, también tiene muy poquet material gráfico en ese sentido. Té dos llegats concrets, el de Modesto González, que lo van a legar els seus nets, ahí están agraïts, y el de Pasqual Carrasquer.
que també està així per aquí roda, agraït. Clar, al final no pots pegar del no canvia, no pots ir sempre amb Modesto González i Pasqual Carrasquer, però és un material del que anirem tirant, en la mesura també del possible. I a partir d'ahí, pues, bueno, pues, se té que picar també la porta dels arxius privats. Jo he aportat algunes fotografies, perquè a banda de la meva funció, pues, també soc investigador de les falles a tiempo completo, i me dediqué pues, a comprar en rastros i en llibreries de vell pues, material de falles, i s'han picat altres portes, i se seguiran picant, i és més, jo ara pues, emplace a tots els que esteu així presents, a cada meu paper i llapis o l'agenda, i apunteu-vos el correu del CDF, documentaciofalles@valencia.es, per a que aporteu les vostres falles. Jo què sé, per exemple, mira, estic venint així a Olga, que ha col·laborat, la falla del Pilar ha sigut de les que va, diguem, quan fas la cridada, la primera que respon va ser la plaça del Pilar. Des del moment. La plaça del Pilar està així retratada, està retratada en altres falles del serial, però a futura anem a treballar, perquè hem plantat moltíssimes obres emblemàtiques. Pues per això t'he dit, el dia que tinguis gana, un WeTransfer de 15 fotos i hi ha que donar la reserva. I el mateix dic a les persones que esteu així de comissions o inclús artistes. I entonces serà inclús més participatiu. Més participatiu i crec que el fareu també més vostre en alguns casos. Ara, este està fet un poquet més des de la barrera, eh? Hem tingut inclús a secreto algunes coses perquè volien que el llibre pues, no transcendira molt que s'estava en el projecte. Que com ha dit Manuel, pues, ve de temps. Ens havia també la pandèmia, per enmig, històries, però bueno. I no crec que tinga res més que dir, més enllà que pues quan te tingueu en mà, sobretot el disfruteu, no sigueu massa crítics, per favor, que tot... No, per favor, que m'ha d'haver d'ensenyar. A tu la diran, no, no, vindrà a ma casa, per això ja dir-ho. Sé que també, a lo millor a nivell textual, pot haver alguna puntualització, però també pensem que la història de les falles té algunes llegendes urbanes i altres coses que, bueno, políticament incorrectes i que se poden dir en altres paraules o no, o metre. Hi havia pues, això, situacions que bueno, pues, a vegades no són agradables, és la veritat. I algunes falles no van ser molt agradables per a algunes condicions, tot i ser un finalista. L'últim, jo voldria també subratllar que en aquest primer tom ja se mostra, hem anat també més enllà de València. ¿Vale? Així és una falla d'Alzira, una falla emblemàtica per al poble de, o la ciutat, millor dit, d'Alzira. Però en el serial també han hagut falles de Sueca, de Cullera i també les han hagut de Borriana, el gran Pepet, evidentment. I... pues no sé, sense més subratllar únicament això, de Xirivella i de Quart de Poble. Bueno, sí, així està, de Quart de Poble, la de Caridad Pinto i tenim també Creu i Mislata. Creu i Mislata és de Mislata, valga la redundància. I això, no crec que tinga res més que dir i... Sí, jo volia a banda agrair la vostra exposició també, la de Carlos Galeano, gràcies per haver vingut amb Carlos Galeano, regidor de Cultura Festiva Ramon Palau Picó, ciutat juntament de València, a tots vosaltres, per fer-nos costat. I sense més dilació li passaré la paraula també a Juan García de la delegació de Falla. Vull agrair que m'he d'anar perquè tinc junta, això s'ha vingut de feina. Ara que t'he mitjat, no vull que t'he... Ara que t'he parlat. Ara que t'he parlat. I està sentit gràcies, Carlos. I Carolina tenia que estar així, també. Carolina. Carolina, t'ha ficat tu, la paia. Està que t'he de dir ahí. Bueno, del pas jo he de dir un que serà sobre la mesta, ¿vale? Te lo prometo. Te traurem... Te traurem algo de Sánchez Verde, crec que seria interessant. Com vulguis. Pues no res, sinó que com a artista faller satisfactòriamente feliç de que el nou llibre parla de falles i el fotos també de falles que de vegades, això l'han comentat a vegades els companys que sempre en tots els llibres hi ha les falles especials, les falles de Pilera, els premis, tal, però el resto de 400 falles que estan ahí baix i artistes que estan tota la vida fent falles i no deixen mai perquè no són d'especial, però és un llibre que té la possibilitat de trobar aquestes obres ja és una alegria molt gran. I també ve un poc a reafirmar, jo sempre dic que sempre el mal llamado arte efímero, sempre les falles, l'arte efímero, ahí està la prova de que els efímeros som nosaltres, que les falles no són efímeres perquè estan ahí.
estan ahí, la recordem i el poble les recorda i hi ha que fer-les passar de generacions i que no se perdi aquesta referència. I com a delegat de, bueno, de la llista, està component de la delegació de Junta de Falles, pues, pues una alegria molt gran, clar, i sobretot el intentar fer propaganda d'aquestes coses i de que aquest llibre està a la venda. Que a vegades se gasten molts diners en altres coses i perdre euros pues, tindre una xolla en fotos meravelloses que a vegades les furtem de Facebook quan estem ahí jugant, que trobem algo que, ostres, que bonic és això. Pues poder tindre un paper és molt bonic. Jo quan veig una foto d'aquestes, poc comentava abans, no? Jo em poso a pensar en com ixe dia que s'assentà l'artista en una taula en un paper i es comença a fer les primeres ratlles d'això. O com se reunia des de la falla i comentava anem a fer això, no? I ja se veu la falla ahí. Inclús me fijé en la gent, no? En ixa dona a vegades que apareix en una cistella en boca d'un negre en la falla i penso, haurà vist en la panaderia que no va veure ixa falla? Ahora dirà, després de veure la falla dirà contar algun puesto. O sigui, és molt... Jo no passa molt bé aixina. Inclús en falles, que de vegades veus una falla i te fijes, mira, si està ahí el ninot aquell, o el ninot imputat aquell, que coneixes el ninot però no coneixes la falla. No? Entonces, tot això passa, jo crec que això és un millor i un regal fantàstic perquè els reis puguin carregar. I res, una bona, continueu. Que me poseu en algun llibre, perquè... Sí. I saps si me volo alta Santo Tomás, amb alguna tica? Simplement això, que són llibres, però almenys pels que ens agrada les falles disfrutar-ho. Jo vos diria que ara el tingueu vosaltres, perquè vos anem a repartir, però que el que ha dit, 10 euros, és un bon regal de Reis, un bon regal de Nadal, eh? Vull dir, el compromís que tingueu per ahir, que deu, genial. De fet, jo m'estava recordant els antecedents d'aquest llibre perquè n'hi ha que ser honestos i nosaltres no hem inventat el Mediterrani, no? Jo recordo un dels llibres en el qual jo em vaig enganxar sent menut a les falles que era el de Vidal Corella, del 83, de fotos, era de fotos, no tenia una referència i tal, al·lucinant, és que era al·lucinant, no? I era tot un blanc i negre. O, ja de guany després, Los Cultores del Fuego, que és del 93, i ja més modernament, només en blanc i negre, falles en blanc i negre. És un blanc i negre de Fons de Tívoli, de 2008. Ja no, després, evidentment, necessiten llibres, en publicacions, el llibre oficial Faller, en revistes, per suposar, no? Però aquesta cosa sistemàtica, bueno, pues és el quart intent, dir-ho d'una manera, no? Som hereus, no? Sigam modestos, no? Som hereus d'una trajectòria, això està fet en un format, a millor, més actual, no? Però això és la història. I pensé, i és de... Juanjo, per a què pot servir, jo també se m'acudís que pot servir, per exemple, el dia Paco, que ara, si arriba, el comentarem, per a la formació d'artistes fallers. És a dir, tinc un text de referència, inclús per als xicats, també. Tinc un text de referència sobre què és una obra mestra de veritat. Una obra mestra de veritat. A més, li comentis que de vegades se fan coses actualment que diuen, ostres, que això és, no valores, mires falles de 1920 o 1930 i era totalment rupturista. Falles integrales, falles ambulants, falles teatrals, falles que un dia diries, ostres, però que sí. Bueno, no me'n reïm més. Carolina, al dia, com vull dir. Buenas tardes. Desde patrimonio, desde luego, claro, el pilar fundamental del patrimonio, todos son importantes, pero para nosotros pues la falla, obviamente, pues es el fundamental, si no, no tendría nada sentido. Me parece una idea, bueno, toda la delegación nos parece una idea preciosa, el poder además a través del correo electrónico cada uno aportar esas fotografías que a lo mejor las tenemos en casa y no les damos importancia y pueden pasar a generaciones y futuras, me parece muy bonito porque es un libro que podemos hacer un poquito entre todos. Y lo que ha dicho, bueno, lo que han dicho ya mis compañeros y Juanjo, que aparte de ver la evolución de las fallas, pues se ve un poco la evolución de Valencia, de esa sociedad, me parece algo, bueno, creo que de verdad por 10 euros es una maravilla y bueno, nada, apoyarles, darles las gracias
y a todos vosotros, pues eso, que cada uno se pone un granito de arena y vamos aportando fotos, se va a hacer algo muy chulo. Así que nada, muchas gracias a todos. De hecho, Carolina, lo que acabas de comentar, me servís para recordar que tenía una campaña que acaba de comenzar y que acaba de montar el Museo Faller, que es la campaña de un casal al museo, en el cual se había invitado a cada comisión fallera a enviar una foto, un elemento, que puede ser un elemento, un estándar, un palet, una foto, una colección de fotos, para que nosotros vayamos a publicar en las redes sociales, pero que a la larga podés hacer, a la altura de esta documentación, un inventario general del patrimonio de casal, que es muy importante y muy desconocido, porque si uno no entra del casal, no lo ve, ¿no? Y en un caché que se está perdiendo, pues es precioso, ¿no? Por tanto, son dos proyectos en ya sabes, ¿no? El del casal al museo y este de obres mestres, ¿no? Y por supuesto, recordado, siempre está la siguiente documentación, esta donde se acaba de activar, pero cualquier material que creo que todo sea importante, le envío, sobre todo fotografías, y nosotros, en la mesura que podamos, la diré interesante de esas redes sociales. Ahora ya, porque hay un debate. Lo de las redes está fenomenal, es fantástico, pero hizo la maleta de vidrio al abrirlo. La magia del vidrio nunca se pierde. Además, ahora está también el debate de claro, todo este mundo digital, ¿qué pasa si colapsa? ¿No? Todo eso de Twitter que tanca, que no tanca. Pues mira, se perdían las obres mestres publicadas, al menos pues se van recopilando en format físic, que es al final l'únic que trascendís en els temps. En format físic no n'hi ha res que ho haig de superar. Per molts blogs, núvols i demés que n'hi ha sempre. De fet, aprofito també per avançar que en les activitats del Nudo del Foc, que fem sempre des del Museu Faller a propòsit de l'exposició del Nino, n'hi haurà un dia, que no recordo, que crec que és a mitjans de febrer o per ahí, 20 i pico de febrer, ja ho comentaré. Que Iván y yo faremos una conferencia así, una charla más a fons sobre los 50 obres mestres. Es un poco la presentación del libro, pero ahí entra un poco más en materia, ¿no? de obres, de artistas, de técnicas, de evoluciones, y la idea es pues, también hacer después un debate. A partir de ahí, el libro es donde presentar y ahora lo que volvríem, si voleu, intervindre i parlar, pues, ara és el moment de poder fer un xicotet diàleg al voltant d'algo que ens apassiona a tots, que és la falla. La falla Carafal, la falla Monument. Ja que Carafal, que Monument. Alguna paraula, alguna intervenció, alguna reflexió? Alguna... Yo simplemente, bueno, me llamo Pablo, soy de la Merced, no sé si nos conocemos. Me ha parecido escuchar, no sé si lo ha dicho Iván o lo has dicho tú, que viene explicado dentro, porque hablamos de las obras maestras del arte fallero, el criterio, si puedes explicar un poco más, el criterio que se ha seguido para elegir las que se supone que son las mejores fallas de la historia, porque no estamos hablando de cualquier cosa. Claro. Entiendo que lo pone ahí, pero si tú puedes puntualizar un poco, sí. Porque al final entiendo que lo habéis elegido entre los que habéis hecho el libro, básicamente. Entonces, si puedes especificar un poco por saberlo, sí, básicamente. Sí, sí, sí. Bueno, no sé, igual a salir con esta bodita. Convídeme a la Paula, Paco. Sí, Paco Pellicer, mestre mayor de León. Mientras Paco se incorpora, te contesté. Básicamente, como comentaba al principio, son cuatro criterios. Porque creo que era honest de la nuestra parte. Dir, mira, els criteris són estos, perquè ho hem triat nosaltres, no ho ha triat un altre, i m'ho he explicat per què, no? Perquè si no... no és una ciència exacta, evidentment, en el cas de l'art, però n'hi ha que donar uns criteris. Bàsicament, són quatre criteris. El primer era que tindrem un reconeixement dels jurats i o del públic, és a dir, que els jurats les hagin premiat amb premis importants, sobretot en les seccions més altes, o bé primer A o bé especial, i que, a més, foren emblemàtiques, mítiques, recordades generació per generació. Encara la primera de... la de Carles Cortina, de València New York, que s'ha de fer un parot, ningú d'ací l'han vist, però va passant. Pues aquest és un criteri molt important, és a dir, és un criteri que són falles mítiques, són falles legendàries, són falles premiades i reconegudes objectivament. Aquest és un primer criteri. El segon criteri és la innovació artística, és a dir, per exemple, una innovació en un material o una innovació en una tècnica, o una innovació en una disposició. Hi ha una falla del començament que ja sabeu, que és la consagració
de la falla piramidal rodada monumental, y n'hi ha falles com la de l'Amargor, que és una manifestació tardana, quasi crepuscular, com passa als westerns, no? Crepuscular, de la falla teatral, que era clàssica del segle XIX, que ja estava desapareguent, però que en 1812 encara la tenia per ahí. O la falla de Cadafal i 4 anys damunt, que és la primera de totes, no? La del Xoc de Coll. És a dir, que també siguen representatives de models de falla que han transformat, que han marcat estils, materials, tècniques i formes. No? La tercera, el tercer criteri era la, que siguin fallers d'artista faller o artista faller destacat sempre com de música. Són, o bé són obres que no creguin, no? Podria ser, o podria ser l'última obra, l'obra consagrada d'un no? artista, o pot ser una obra que ja aquest artista arriba al cèdit de la seva obra, no? Arriba a la plenitud de la seva obra i del seu magisteri. I que són falles que, per aquesta mateixa raó, són mestres en la mesura que contenen lliçons per als artistes fallers del futur, que s'inspiraran en això. Vicent Luna o Vicent Agulleiro, per parlar de dos Vicents, no n'hi ha cap dubte de que s'han inspirat i que han begut el mestratge de Regín Mas, per exemple, no? Entre altres. A això me referís, i és un tercer criteri. I el quart criteri és la singularitat. És a dir, no totes les falles de especial o de primera o que siguin premiades o que siguin artistes consagrats necessàriament han de ser obres mestres, però és que n'hi ha seccions baixetes, n'hi ha barris, n'hi ha infantils i n'hi ha artistes que en aquest moment també no són molt coneguts o que s'han pegat una ratllada experimental i però tenen una singularitat, tenen una màgia, tenen té com mouen, jo veig la falca de fer l'oïd i algú dirà, això no és una falla. Doncs mira, aquest és un motiu per a estar ahí, no? Perquè t'ha conmogut, t'ha trastocat els models del que tu entens per una falla i no és que per això ja paga la pena, perquè a millor, com a realització, com a execució clàssica, els seus criteris no te serveixen, però el fet que siga trencadora, de que t'haig conmogut, de que t'haig trencat els esquemes, o com a molt, que t'haig mogut, ja paga la pena, no? Per tant, és una conjunció de quatre criteris que algunes compleixen totes, només algunes, una o dos o tres, són els criteris que s'han fet servir. Dit això, evidentment, som conscients de que és interpretable, de que no és una ciència exacta i de que, per suposat, és un risc que sempre se corre a aquest tipus de llibres, com els que fan sobre els mestres del Prado i per què no està estar algunes. És discutible, però sempre n'hi ha un marge de discutibilitat, no? Ho assumim. Paco, és el teu moment. Primer que res, demanem disculpes per no haver arribat a temps. La vida és així. No se pot anar tan a pressa. Bé, agrair que m'ha convidat el director del museu i sobretot que s'ha pogut publicar i fer un llibre de representatiu de lo que són les falles i sobretot dels artistes fallers. És important, des del meu punt de vista, parlant des de la vessant de Néstor Major, que qualsevol referència que es faci als artistes fallers és molt important que estigui present, que la gent conega trajectòries, maneres de formes i de treballar i sobretot tindre una referència perquè la gent que comença o que estudia el grau de formació professional en realitat té bastant pocs llibres en el sentit de llibres específics no tant sobre la història en general sinó sobre sobre falles en aquest cas que siguen estudiables a nivell de materials, a nivell d'estètica, a nivell d'estructura, molt important també, i en servís com a llibre de text per a poder avançar en el que és el coneixement de la tècnica de les falles. Estem parlant, bueno, a parlar a la Tim Manuel, dels criteris. Els criteris són molt amplis, evidentment, però sí que necessitem els que estem en marxa encara fent falles i els que comencen a fer falles tindre referents. Més que res perquè no sé de moment si s'inventa algo nou,
però probablement d'ací 20 anys algú dirà, pues mira, aquella persona en aquell moment va fer algo especial. Bé, pues ara tenim una referència per a poder dir, aquestes persones sí que feren alguna cosa que ens ha cridat l'atenció i que hi queda. Important sempre que es parli de falles i que es parli dels artistes falles, que al cap i a la fi són els que estan més desprotegits en este món festiu perquè al final la seva obra es creu. Bueno, pues seguim. Ara per al Paco, insistim si algú més vol parlar. No, això ja se m'ha xerrat. Se nota algú. Ah, se m'ha xerrat. Sí, Manuel. La missió del projecte és tancada, és una missió oberta a evolució en una col·lecció. Sí, sí. Teniu previst volumen. Claro, de fet, este és Obres Mestres de la Falla, volum 1 a l'any. En una periodicitat, sí, però pot ser un projecte tancat. No. No, no, no. Mira, mira, sí que n'hi ha 35 falles plantades, de les quals, bueno, no te fem fotos. No, no, era 35.000 falles. Sí, 35.000 falles, però tenen un poc que són... Era un projecte tancat. No, no, està, està creient que aquests 35.000 poden haver, jo dic que 500 és l'1,4% de tots ells, vale? És a dir, 500 n'hi ha, hi ha unes són infantils, altres són... tenen que trobar fotos noves, per això la crida que feia Ivan, de que a la Xena que envia fotos, perquè... Envia o vinga, inclús... Jo estic recordant fotos magnífiques, no magnífiques, obres mestres, que de barri i que suposo que algú tindrà les fotos, no? Però estaria molt bé que arribarem a haver-les vist i sí, no? Per tant, és un projecte obert, és un projecte de futur, és un projecte d'una l'aigua que costa molt de fer. Que costa molt de fer, no? N'hi ha que després fer textos... Material per a un segon ja hauria, perquè es porten sí. Ser una pel·lícula. El segon està quasi fet. Però, evidentment. I quan vinga a estar el segon, hi haurà com tercer, segon partell. Però que sempre se conservarà l'excel·lència. No val qualsevol falla. I insistim, se poden trobar de falta moltes. Sí, clar, i tant. És que és això, la representació, o si 500 és el 1,14, el 1,4, 50 que representa, no? Jo dic... I penseu que això, el 0,1. Pensa que infantils sí n'hi ha un poc de temps, però no seria gran. Però la idea és anar equilibrant, no? També n'hi ha... Clar, sé que no n'hi ha tantes dones artistes falleres, però sí que ja n'hi ha algunes recollides, com Anna Ruiz, com Caridad Pinto... I en el serial així, per exemple, també Marisa Falcó. Marisa Falcó, així Marina Puig, també. Marina Puig. Sí, no n'hi ha moltes, perquè incorporació és més recent, però... Dependent d'una de Carmen Gisterri. Claro, la idea és anar també incorporant aquestes obres mestres, insistís, no? Algunes absolutament desconegudes o falles de barri, modestes, senzilles, però a vegades amb una innocència en un candor espectacular, perquè precisament t'arriben, no? T'arriben algunes experimentals, també, com és que si n'hi ha... Si contem la de Robert, del Cavall de Troia, i contem la del Mercat Central, de les Xepes, que són experimentals a Bandalet, no? I tenim la d'Anna Ruiz, tenim també la de son pare, d'Alfredo Ruiz, i no sé si alguna cosa que s'ha passat, no? Vull dir, experimentals n'hi ha 3, 4 o 5, però també han de comptar, vull dir, n'hi ha per a tots els gustos estils. Enrique i Manolo Sánchez. Sonava a dir que ser el Robert, no? Robert i ser el llibre, no? I tot el Robert. Octavi Vicent de la Falla de la Vila. Octavi Vicent no. Així té el serial. Però vull dir, el serial sí que així. Sí. Que són 50 de 121. Que la punta de la Mercè no està. Ja. Però així ha d'estar. Evidentment ha d'estar. Esperarem. No, esperarem, no, així. Vull dir, és que ja han eixit. Han eixit ja en les xarxes socials. Són 50 de 121 ja publicades. Han eixit en les xarxes socials. I ara sí, ja. Però han eixit. Manolo, ¿habéis levantado la mano? Sí, a mí me agradaría, desde lo que os quería que las contratas tomen, si heu pensat fer la qüestió social i política en cada moment de les falles, en cada moment que se plante. Per exemple, hi ha una falla ahí que és una guerra entre els conservadors i els liberals de l'Ajuntament de València. No és perquè ella va fer algo. Hi ha unes falles que és contra el franquisme, unes falles que van contra la república,
esa funció social que marca pràcticament la situació real de la ciutat en cada moment, heu pensat ficar-les? Sí, sí, de fet, era més o menys possible en l'espai que tenim, l'espai militar, però sí, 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 sí que s'ha pensat, se parla de la censura. Se parla del desarrollismo. Del desarrollismo. Se parla de la batalla de Valencia. La batalla de Valencia se retrata moltíssim. De la destrosa del urbanisme... És el que més m'interessa. De la postguerra. Igual la amplitud de coneixement, perquè també un aplega o una aplega. Ahí també faig una crida de que si algú vol aportar també testimoni o directo d'una època, pues que la... Jo t'he dit que era molt interessant aquestes coses. No, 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 i hi ha falles que explícitament parlen d'algunes situacions com misses, no? Falles, per exemple, que porten per l'EMA en els anys 60. Viva el turismo, més clar no poden dir que estan parlant, no? Del desarrollismo, de la Pegaso, de los bikinis i de la música lleye. I d'això a Espanya... Per exemple, jo te dic coses que la gent a lo millor no sap. A Franco lo plantaron en els anys 60 en una falla. Pues si me concretes en quina falla te podria situar. Jo sé, on està, ara no me'n recordo el nom. Ah, vale. Sí, tinc la fotografia, tinc la fotografia. Però si tu me dius en la falla de... De las bolas del pescador. I està Franco, con la bandera república. Bueno, pues concretame esa falla i jo te diré. Passa que no ha salido i si ha salido... Però són coses que la ciutat no estava apàtica. Sinó que hi havia coses que dins de lo que va per baix estava parlant. De fet, tu veus la visitació d'Oriola i n'hi ha unes crítiques ahí. No, ja és un plantejament. Les millores salarials dels treballadors. Molt important. Per exemple, tota la lluita que van a fer els treballadors de Sant Valles. O per exemple, també, de Caral. I això ho controles tu molt, Manolo. No, jo te dic... No, deja que estigui en turno de Caral. No. Que s'ha malentonat. Per exemple, la falla de... de Regino Mas, la llei de l'embut, pues així, precisament diem, amb la llei de l'embut, també coneguda com els extraperlistes, pues perquè ahí hablava de lo que hablava. Lo que jo te dic és si estava reflexiu. Sí, sí, està reflexiu. Està en la mesura del coneixement que uno disposa. Quan arriba només, referim, per exemple, obres de determinat artista, si n'hi ha una biografia, per exemple, Pasqual Carrasquet va fer Joan, ve a ser el llibre de Joan Tac, o ve a ser Santa Guàrdia, o ve a ser... Però, clar, evidentment, hi ha que entrar en monografia. Jo t'he dit, el plantejament meu és que se dona contra la gent que els falles tenen que dir coses i en el moment històric les tenen que dir. Les falles no estan aïllades, en absolut. I les falles parlen totalment de l'actualitat. De fet, si algun tret o algun... se repetissin totes aquestes falles, és que totes, a partir de llegir el que hi ha dit, paral·lelament, quasi com de manera indirecta, estàs fent una història de la ciutat. Exactament. I del país. Mira, mira, Manuel, és que te va encantar. Mira, amb esta falla, la veritat és que amb esta falla m'heu passat un valor de redactar-ho. És la de tots xuclen de la taronxa, de la plaça, desapareguda plaça de Narrovella. Mira, esta... Del 36. Esta falla és un bon testimoni de cert conflicte laboral i social que es vivia als camps valencians en vespres de la Guerra Civil. Vull dir, que se canta així les situacions i se parla dels casinos recreatius i del modernisme i de la bonança econòmica portant Sida, Borriana, Cacaixent i dels pobles de la Taronja. Ja està contestat. Més preguntes. Però així tenen dos. Ai, tu també tens una? Qui més? Precisament... Sembla que m'ha sentit el que anava a opinar de l'últim que has dit. Tal volta per la teva qualitat de director del museu municipal de la ciutat del Cap i Casal de València, tot el que anem a trobar ahir són obres del Cap i Casal o s'anem a trobar... De fora, de fora. De la Rodalí, de l'altre nucli, de Vallès, de Carcaixent... Així reflectides està, de Alcina, Mislata i Quart de Poble. I en el que és el serial s'han publicat les Sueca, de Borriana, de Xaviera, Burxasot... Sí, Burxasot, el pare de José Ramón Escucha. És cert, no ens enganyem tampoc, és cert que ho sabem tots, que les falles de València marquen els pobles, el que s'ha de fer, i després, a l'hora d'això, n'hi ha els artistes, els germans pobles, Pasqual Carrasquet... N'hi ha molts que han de València, però després els pobles han fet coses interessants. Per tant, sí, la idea és... Extramuros.
se trobarà algo del Gorriano, se trobarà algo de la Xina, claro. Sí, sí, no, ja està publicat, en el serial està publicat, en el i en el pròxim volum, pues. Sí, sí, bueno, també bé, també bé. Orba. I obre, i per exemple, obres primes més que estarà molt xovenet i que passa de la PP, per exemple. Sí, una falla, sí, una falla que Gorriana, que és de les primes que hi fa, que és un 600 amb una cigònia. Hola. Pues si por comodidad se puede, sí, pues si por comodidad se pueden escanear, se dispone de un buen escáner que a una resolución 300 píxeles, 600 píxeles en formato JPG o TIFF las pueden enviar vía WeTransfer, o yo in situ tampoco tengo problema de atender al público en el horario funcionarial que tiene el CDF de 8 a 1 de la mañana. Sí, porque hay muchísima crítica, sí. Además, aquí las fallas se nos salen de conjunto, eso es la verdad. Conjunto la cara principal, ¿no? Pero las. Sí, sí, no. Y en el making of del libro, muchas de estas fallas también está el texto redactado en base a las fotografías de escenas, y ampliando incluso cartelería y algunos detalles para contar más, claro. O de los indultos, el caso de fallas que tienen indultos, también sacarle que hablaba de indulto. Sí, la falla en conjunto, es que al final. De lo que comentaba antes de la situació social en aquest moment i política i tal, també és importantíssim el ese doble llenguatge que s'utilitzava molt en les falles, que va per desgràcia, que feia que la falla tingués la plaça, la gent s'enterara de lo que dia i no se cremara abans d'hora. que aguantara ese doble llenguatge, sí. per a fer veure algo que no era. Hi ha una falla que fa poc que l'hem publicada en el serial, que té un xeroglífic visual, que és una banda, i en el bombo hi ha un indio, pues, fent l'indio, no? I era una al·lusió al propi alcalde, perquè era, ara no me'n recordo el nom, hermana, però el mal nom era el marquès de la Picola, perquè li dona per tombar tota València. Entre ell i Goerli, feren tabula rasa. Sí, i jo recordo una que cita Antonio Ariño en el seu estudi, que era molt graciosa, de principis, molt de principis del 20, que havia un pollastre i la dona del pollastre que era la polla. O Colau i el nap, totes aquestes coses, no? Colau i el nap, i el palito i els ous. A vegades se reprodueixen xicotes versos, en la mesura que capiguen versos que estaven en la falla. I sobretot penseu que, una cosa molt important, fins que arribem al 2008, que és ja quan internet i les càmeres digitals i les xarxes emergeixen, pràcticament cap enrere, el que estava dient, la falla de l'Odissea quan s'implantava, encara que n'hagués més bossos, evidentment, no? Era la sorpresa, i això de la falla plantada, i sorpresa, no? Doncs clar, això és una cosa que també n'hi ha que tindre en compte, que el que veiem té els 90 cap enrere, no? És una cosa també interessant, perquè esos contextos, també la... una cosa que sempre és molt bonica, que s'ha perdut totalment i que ara estaria a recuperar. Mireu esta part. Antigament, i aquí jo que ho sabeu quasi tots, perquè tenim un igual de falles que tots els demà sí, una de les coses que més destacaven les falles, que de fet intentaré recuperar en la falla de Simonònica del 2018, de commemoració del patrimoni, era l'ornamentació vegetal. Ara que està de moda la renaturalització de les ciutats, ¿vale? I la renaturalització dels parcs, els jardins, utilitzar el vegetal, tota aquesta sensibilitat que hi ha ara mediambiental, estaria molt bé recuperar la ornamentació vegetal de les falles, que també s'ha de tenir un art, només era art floral, sinó també era art d'ornamentació amb la música, amb una sèrie d'espècies i que les tanques, i les propis pedestals, i els teus se ornamentaven vegetalment. I jo crec que ara, en la dinàmica que estem entrant ara de renaturalitzar i de reivindicar la natura, doncs reincorporar una tradició tan arrelada
perquè en tota segle XIX s'utilitzava, en tot el segle XIX, d'ornamentar la falla vegetalment, pense que també aquestes fotos ens donen idees per a recuperar tradicions que no és que ningú se les ha inventat. Ni ha xavit ni ha de ser esta suerta, mira, tu ho faràs, és que ja ho farem així. I per tant, no està dit tan mal, no? O tipus de falles que no necessàriament han de ser piramidals, monumentals, sinó falles a lo millor com esta, no? Esta no és una falla piramidal, ni és una falla rodada en mode clàssic, no? Pues, no han reproduït així, per exemple, falles fragmentals, com les que se plantaven darrere la Pau, o falles ambulants, que també hi havia. Això és un model de falla que no n'hi ha que inventar-se, ja està fet. El que passa és que s'ha perdut, pràcticament. Aleshores, el llibre també té una altra funció oculta, que és estimular, incentivar a recuperar tradicions de la cultura de la falla que s'han perdut perquè s'ha industrialitzat, perquè han aparegut altres coses de la festa que li donen més importància, perquè també la comissió de l'oficina s'ha transformat, perquè potser moltes comissions s'han desentès del procés d'elaboració de la falla. No li agrada molt lluny, està tot en les tradicions, i si el llibre també serveix per això, doncs també tindrà aquesta funció. Més coses? O ja volem el llibre? O ara arriba a sopar? Quan passa a sopar? Bueno, doncs si no hi ha més intervencions, moltíssimes gràcies per vindre. I ara la Vicenta, companya del museu, vos anirà repartint un llibre, un o per persona. Si voleu més, en el Museu Faller estaran 2 €, no sé què hi sereu, està molt bé. I també estarà a la llibreria municipal, per si voleu alguna amistat, que vulgui... I en les llibreries de distribució probablement se poden encarregar. No fa falta anar al principi, no? Per tant, anem a fer tota la distribució possible. Gràcies.